amb els llamps, veig un home dalt d'aquell pedrís i amb les mans a l'aire, poble de Torelló, està perdut el poble de Torelló, amb un escritor. Collons, el poble de Torelló sí que està perdut, i mos riu avall, que em penso que hi va haver que no es van trobar mai més.